Els habitatges en sòl urbà construïts legalment, però en què després s'hi hagin produït obres de reforma o ampliacions sense la llicència d'obra, podran obtenir la cèl·lula d'habitabilitat. El nou decret de mesures urgents en matèria d'habitatge introdueix aquesta novetat en els casos en què ja no és procedent ordenar el restabliment de la legalitat urbanística per haver prescrit. S'afegeix així una disposició addicional a la Llei d'Urbanisme de les Balears, que ja permetia fer obra a la part legal de l'habitatge. D'alguna manera, la pròpia llei ja preveia això i quasi se'n deduïa, se derivava, que podrien tenir, òbviament, cèdula d'habitabilitat, que no seria obstacle això per obtenir la cèdula d'habitabilitat. Què succeeix? Que com que això generava dubtes, jo crec que el decret llei el que fa és sortir d'aquests dubtes. Els experts creuen que no es tracta d'una amnistia, ja que els elements que estiguin fora d'ordenació hi continuaran estant i damunt les parts afectades continua sense poder-s'hi executar cap tipus d'obra. No podràs obtenir mai llicència per fer allò, perquè damunt les parts que estiguin fora d'ordenació tu no pots fer cap obra, cap tipus d'obra. En el moment que tu toquis qualsevol cosa, allò, la prescripció que havies guanyat l'has perduda. I, per tant, l'administració pot actuar sobre aquells elements, evidentment, no sobre la part legalment implantada. Des de la Federació d'Entitats Locals de les Balears veuen amb bons ulls la mesura, però demanen més responsabilitat als propietaris. Hi ha milers d'immobles que no poden optar a una cèdula urbanística i que ara hi haurà una regularització o unes facilitats per obtenir les cèdules, però no vol dir que sempre sigui així i no vol dir que sempre existeixin. Per tant, la crida a la gent ha de ser de dir, escolta, anem a fer les coses bé, anem a fer-les malament i esperam que qualque dia moltes regularitzin. Cal recordar que la cèl·lula d'habitabilitat és imprescindible per treure l'immoble al mercat de lloguer i per les operacions de compra i venda.